Molt bona nit, cinèfils. Avui estem d'estrena. Benvinguts una setmana més al programa de cinema de Llobregat Televisió. Això es titula Aforament il·limitat. I un divendres més estic aquí amb la Sorinya. Bona nit. Bona nit, Albert. Bona nit, cinèfils. Estem d'estrena de cartell, també. És veritat. Que maco. Nou cartell. Gràcies, per cert, a la botiga Copyflash de Sant Just, que ens ho ha fet molt amablement. Aquí tenim un nou set, ja més modern i més maco, això, Que la gent no se l'oblidi de quin programa es trata. Exactament. Aforament il·limitat. Encara que només siguem dos i això sigui molt petitó. És il·limitat, l'aforament. Bueno, has anat al cinema aquest cap de setmana? Sí, bueno, vaig anar el dilluns. Cap de setmana no, vaig anar el dilluns, però perquè sigui l'espectador dels cinemes. A veure, The Queen. The Queen. Sí, la reina. Està bé, la Helen Mirren ho fa molt bé, però la pel·lícula en general, oi, m'ha deixat una mica... Sí, no és tan bona com... Sí, havien dit que era tan bona, Tant, que... Clar, que al final m'ha decepcionat una mica, però bueno, que no ha estat de les més vistes, No. Quines han estat les... La més vista, el primer post està... Sou 3. Sou 3 dels nens penjats. Això és una mica previsible, també, Sí, també. I el segon és Col·legues en el bosque. Per anar amb els fils, bueno, no tan fils, també. Animació per ordinador, aquestes cosetes. I tercera posició, la tercera setmana, Infiltrados. Molt bona. Amb el Matt Damon. Damon, ja no s'equivoca, Damon. Escolta'm, que del programa d'avui parlarem, per exemple, del festival Zoom Igualada, un festival de telemovies, l'únic que hi ha, de fet, de telemovies a Catalunya. I també continuarem el Yaris Teen Explora, el concurs aquest de curtmetratges, i vindrà Carlos Olaya a presentar-nos el curtmetratge d'Iris. I el veurem, el curtmetratge, Tot això després de les estrenes, des d'ara i fins que s'acabi en aquest aforament il·limitat. Me llamo Borat. Este es mi país de Kazajstán. Doncs aquest cap de setmana comencem amb una estrena força estrambòtica. Borat es titula. Qui és aquest home? Doncs en Borat és un reporter de Kazajistan, com diu ell, que es veu que l'envien als Estats Units per fer un documental sobre la vida occidental i al final acaba buscant a la Pamela Anderson. Pamela Anderson. Qui no? Aquest paio té unes aficions una mica estranyes. Li agrada el ping-pong, li agrada saltar en trampolín, li agrada disparar als gossos. Ah, que maco. Sí, és una passada. El prota, aquesta Sacha Baron Cohen va inventar aquest... Perdó? Sacha Baron Cohen, que no és dels germans Cohen. No. Va inventar el programa, el personatge aquest del Borat fa uns anys i va tenir molt èxit als Estats Units i la madre aquesta que va... La reina madre d'Inglaterra es va declarar molt fan públicament. Que fuerte, com dirien aquells de l'altre canal. No ho direm. Bueno, Borat. És que a mi no em fa gaire el pes, la veritat. Bueno, avisem que és un fals documental, Això, fals, no us ho creieu pas. No. Ha demostrado ser algo más que un mago. ¿Acaso posee poderes? Un altre que ens arriba és El il·lusionista. Edward Norton protagonitza aquest film que està ambientat en la Viena de 1900. Aquest mag s'enamora d'una duquesa, una noia molt maca que és d'un estatus social més alt que el seu i se promet amb un príncep. Què passa? Que com és mag fa servir els seus poders per fer a ella que torni amb ell. Una pel·lícula que ha passat per Sitges i que ha estat rebuda per part, sobretot del públic, doncs amb els braços oberts. Tot i que a mi fa una miqueta d'angúnia, Vull dir, he vist trossets i no m'acaben de fer el pes. Home, els decorats tenen molt mèrit, Tots són decorats, està rodat a Praga. I tot és un estudi gegant, allò? No, estudis al carrer, fets al carrer, són sets, sí, són decorats tot. Ostres. Tenen bastant mèrit, la fotografia, tot això sembla molt bona, però diuen que a l'inici pot ser que sigui una miqueta lenta la peli. Pero si te he visto como tonteabas con ella. Está loca, tío. Aquesta setmana també s'estrena una pel·lícula de suspens espanyola, es titula Trastorno, i el títol em sembla que diu molt d'aquest film. Tenim a la Carol que ha anat a veure. Carol Rodríguez, bona nit. Hola, bona nit, com esteu? Què tal? Escolta'm, seràs la xica terror al final, perquè Ellos també la vas anar a cobrir tu? M'estic especialitzant, en Sí, gènere de terror i fantàstic. Bueno, no està malament, Què tal aquesta de Trastorno?
Bueno, té com a novetat que veiem per fi a la Nau Janindri canviant de registre. Ja no fa els personatges eteris que sol fer ella. A què t'havies fet aquesta? Aquesta va sortir a Lucia y el sexo. Moltes de Bedem, sí. Abre los ojos de Amenábar, també. I ja parla normal, parla amb un to de... Parla normal, i fa d'una dona que té una feina bona, viu una casa... No pot ser. I està embarassada de 7 mesos, i aquí està el kit de la qüestió. Perquè parla de la maternitat. De la maternitat viscuda d'una manera bastant violenta per la seva germana, que és la Ingrid Rubio. Precisament ella no pot quedar-se embarassada, la Ingrid Rubio, la germana petita de la Nat Janindri, i li sortiran uns gelos de la Nat Janindri brutals. O sigui que la Ingrid Rubio és la dolenta, diguéssim. Sí, la dolenta totalment. Seria, per entendre'ns, la cangur de la mano que me hace la cuna. Sí, se'ls pot comparar, s'assembla bastant a aquesta pel·lícula. Sí, és una pel·lícula que el desitjo de ser mare la porta a ser una completa psicòpata. Una germa de l'orca, però a lo desquiciada completament. Déu-n'hi-do, i el ritme que va augmentant la tensió a mesura que no, és una avança la pel·lícula pel·lícula? que gairebé des de la primera seqüència ja sabem de què anirà tot. Es pot preveure bastant l'argument, o sigui que no és original. Està rodada tot en una mateixa localització, que és la casa gran d'aquesta de la Nat Janindri. Això està molt bé, i només amb 4 personatges, o sigui que amb pocs recursos soluciona una pel·lícula bastant entretinguda, però ja et dic, bastant típica. Jo posaria un 5. Un 5, just, aprovat. O sigui, de l'1 al 10, un 5, un aprovadet. Això mateix. Vale. Bueno, doncs ja sabeu, si voleu hi aneu, i si no voleu, no hi aneu. En vuestra manos està. Moltes gràcies, Carol. Merci, a vosaltres. Vinga. Genial. Otra uña rota. La propera pel·lícula es titula Dead or Alive. Jugamos? Ei! Aquest subtítol està molt bé. Són 4 dones de molt bon veure, una lluitadora, una guerrera d'arts marcials, una lladra, una princesa, que també té hòsties, i bé, tot un seguit de dones que l'únic que fan és anar pel món, en plan Los Ángeles de Charlie, a lluitar en aquesta ocasió contra l'home més fort d'Austràlia. Sí. Una cosa molt rara. A més, amb títol em sembla de videojoc, em sona. Sí, és que realment és un videojoc. Aquesta és una versió del videojoc, que és des d'un videojoc de lluita, de tipus Street Fighter, d'aquest Resident Evil, i tots aquests. I saps que el director aquest, el Corey Yuen, va ser el doble de Bruce Lee? Fa molts anys, sí. Mira, o sigui que també els que fan de dobles d'actors tenen un futur en la indústria cinematogràfica. Tothom ho té, clar, i tant. Només mereix la pena, jo crec d'aquesta pel·lícula, que és un bodrio d'aquest tipus Sailor Moon amb actors, el passatge, que és de Xina. Tot es va rodar allà. Molt bé. Bueno, podrien ser Los 4 Ángeles de Charlie o Los Ángeles y la Princesita. Que no té protocolo. També aquesta setmana s'estrena Step Up, Bailando. Bailando... No és aquesta. És una espècie de Dirty Dancing, però a la cutre. Dir que la directora s'estrena els metratges perquè era coreògrafa molt famosa als Estats Units. O sigui, ara imagina't, per exemple, la tia de la batuca d'Operación Triunfo dirigint una pel·lícula. Això és surrealista. Això mateix. És surrealista. Sí, a més els actors no són ni coneguts ni res, perquè van fer un càsting, macrocàsting, aquest tipus de Jo soy la Juani. Va ser com Operación Triunfo. Tu i tu. És això, és que és aquest món. Operación Triunfo americà en versió baile, Step Up, Bailando, no l'aneu a veure, sisplau. Beyond the Sea. Kevin Spacey produeix, codirigeix, escriu, protagonista, fa tot en aquest film que relata la vida del Bob Darin. És un cantant que va ser parella de la Sandra Dee, aquesta noia molt nyonya, tal, que cantava. Patia una malaltia que els metges deien que no podria arribar als 15 anys, però ja veus. És que els americans estan obsessionats amb això de fer biopics, pel·lícules basades en la història de la gent, els cantants, els actors, de la gent americana, perquè dar bombo i platillo a la seva societat una miqueta, no? Un altre film que s'estrena és De Profundis. És la primera vegada que un curt d'animació, un llargmetratge d'animació fa servir de base pintures a l'oli. Tot això sincronitzat amb una música de Nani García. Només l'argument de la pel·li, que és d'un pintor que va a un vaixell de pesquer, és una excusa per un espectacle visual. Vistes, musiqueta, relax i 10 minuts d'una posta de sol, per exemple. Sense diàleg. Uah! És l'última estrena d'aquesta setmana.
Doncs continuem a l'aforament il·limitat amb aquesta dèria que tenim nosaltres de mostrar-vos curtmetratges i de parlar amb els seus protagonistes. Aquesta vegada continuem amb el projecte Yaris Cine Explora i avui veurem un curtmetratge que es titula Iris. Ei, una variació una mica rara de Yaris, Yaris, de tot té una relació. Aquí tenim l'actor que es diu Carlos Olaya. Bona nit, Carlos. Molt bona nit, què tal, com estem? Escolta'm, això de la publicitat, perquè el curtmetratge aquest va de publicitat, d'un detergent. Com portes tu el tema de la publicitat? Bueno, tinc que dir que a vegades tinc que viure d'això per arribar a fi de mes, perquè la professió d'actor és una miqueta insegura, podríem dir, no? A vegades tens molta feina, a vegades no, i bueno, sempre tens temes de publicitat. Però ideològicament no comparto el que és el concepte de publicitat. O sigui que el curtmetratge per tu et va com anell al dit, Exacte, perquè és una crítica crec que molt constructiva, perquè pensem que no tot el que ens estan donant és veritat. Bueno, no en parlem més, veiem abans aquest curtmetratge a Iris i tot seguit en parlarem en profunditat, vale? I descobrirem qui ets tu. Tenemos el presupuesto cubierto por todos los inversores, los preparativos para la producción a punto. Todos los actores están encantados, ilusionados con el proyecto. Aún no hemos empezado a rodar y ya tenemos a la mitad de la crítica en el bolsillo. Roberto, menos gaitas. Llevas más de 10 minutos hablando y todavía no me has dicho nada del grupo Sefer. No, Fede, Miguel. Quieren que el detergente salga en la película y no solo que salga, sino que además sea un elemento importante. No puede ser verdad. Mira, yo entiendo que para conseguir dinero tengas que mostrar marcas, pero que sean parte fundamental de la trama es de ficción. ¿Pero me quieres decir qué pinta el detergente Iris? Una película de indígenas guerreando en el Amazonas. Hombre, Iris suena a diosa del sexo. Sí, no te jode, pero detergente Iris no. ¿Quiere traer la cuenta? Son cosas de la publicidad, que nos la meten hasta en la sopa. ¿Yo qué quieres que te diga? Unas webs y un Vitergas. No solo es la publicidad, si es la misma sociedad. La tenemos tan integrada que forma parte de nosotros mismos. Si salimos a la calle y somos de Nike, de Armani, de Levi's o de Agatha Ruiz de la Prada. Mira, el otro día fui con mi hija al zoo y cuando llegamos a la sección de los anfibios resulta que se quiere ir a casa. ¿Sabes lo que me dijo? No. Me dan miedo los flacos. Están reeducando a nuestros hijos. Y a nosotros. Uno ya no dice que tiene un coche, dice que tiene un Yaris, con mayor seguridad que cualquier otro vehículo. Y la máxima amplitud. ¿Podrías hacer eso? Un aborigen está lavando su taparrabos y dice por qué usa Iris. En Airbag sale y hace gracia. Pero es que esto no es una comedia, joder. Ya me dirás tú cómo meto yo el detergente este sin que la sala rompa a reír. ¿Transforma el guión en una comedia? Así seguro que cuela. Transformar el guión, El arte del cine abandonado a merced del marketing. Si es que hacemos películas para vender pasta de dientes. Bueno, ¿qué les digo a los del Grupo Sefer? Pues que sí. Qué remedio. ¡Uno mató Caputaca! ¡Uno mató Caputaca! Iris, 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 Iris. Doncs això va estar Iris i ara Carlos Olaya es contarà una miqueta com se li va acudir al director, al Lluís Martí, la idea de presentar aquest curt, la idea del Yaris Cine Explora. Exacte. Bé, ell es va assabentar de l'oportunitat aquesta de Yaris Cine Explora i l'únic requisit que tenia era que tenia que sortir al cotxe, el Yaris, 20 segons i parlar de l'amplitud i de la seguretat del cotxe, no? I, ell, que és una miqueta llibertari, va dir, molt bé, parlaré d'això, però també parlaré de la meva opinió sobre la publicitat, i aleshores faré un curt en contra del que és el tema de la utilització de l'espectador, no? Per al tema publicitari. I és aquí on a mi em recorda molt el que era l'època del Franco, perquè abans teníem una censura esgarrifosa, molt dura i molt violenta, i la imaginació potser era la clau per trencar aquest tipus de mur que teníem. I ara el nou dictador és al mercat. Indiscutiblement, per desgràcia, estem pendents sempre de l'audiència, del share, del no sé què i del no sé quants. I entrem sempre amb les publicitats subliminals i aquest tipus de coses. I bé, per mi el missatge que porta aquest curt és claríssim, és a dir, és una rebel·lió contra la utilització que es fa de la gent.
Déu-n'hi-do, la dictadura del mercat. Exacte. És molt interessant això, Sí. Escolta'm, i tu m'has comentat que bé, que tot i ser actor, que està complicat el món dels artistes escènics o cinematogràfics, escolta'm, però has de viure de la publicitat, per tant. Sí, ho tinc que fer. Però tu des de quan ets actor? Doncs mira, la meva història és una miqueta complicada. És a dir, a mi el cinema sempre m'havia agradat, fins i tot havia fet algun programa de ràdio sobre cinema i coses d'aquestes, però mai m'havia plantejat dedicar-me a això. Jo havia estat durant gairebé 25 anys director d'empreses, director d'un banc anglès, director d'una constructora, d'una immobiliària, de consultories i aquest tipus de coses. I era una vida molt avorrida. I per això em pagaven un sou molt gran, clar, perquè la vida era tremendament avorrida, no? I fins que vaig arribar als 45 em vaig trobar en una reestructuració a l'atur i clar, anava a buscar feina i em deien que era massa gran i clar, que als 45 et diguin que ets un avi, que ja ets prescindible, és molt dur. I bé, sortosament la meva mare feia figuracions en pel·lícules i coses d'aquestes i vaig tenir l'oportunitat d'anar a un rodatge perquè la directora era una actriu molt coneguda que va treballar a Braveheart amb el Mel Gibson, que és la Sophie Marceau. I jo li vaig dir, bueno, jo vull conèixer aquesta noia tan maca, no sé què tal. I mira, vaig entrar allà d'extra fa 3 anys. Després li vaig donar una rèplica al Christian Bale en The Machinist i vaig decidir estudiar interpretació. I aleshores ja porto 3 anys fent això i amb molta sort, perquè, com em deia el Fernando Colomo amb El Pròxim Oriente, va dir, però tu d'on has sortit? I jo, bueno, doncs del món de l'empresa, ja acabo d'arribar aquí. I ja em va dir, és que tios de 45 a 55, actors, no n'hi ha, perquè o són protes i no volen fer un paper secundari, o al tanto que això és una definició del cinema a Espanya, no? Em va dir, ho han passat tanta fam, tanta gana durant tants anys, que si els hi nota la cara, segons quins papers no ho poden fer. Déu-n'hi-do. O sigui, que tela com definia realment una realitat, que és aquesta, la del cinema a Espanya. Sí, això és fort, però tu no ho canviaries, no? No tornaries a ser mai. Mai. No, això de tancar-me un despatx no. He canviat una meravella de sou i una merda de feina per una meravella de feina i una merda de sou. Molt bona. No, però és el preu de la llibertat i crec que és barata. Carlos Olalla, quan siguis, anava a dir més ric, però no ho sé, quan siguis més famós et tornarem a trucar. El que t'asseguro és que mai podré ser més feliç. Moltíssimes gràcies per venir aquesta nit a l'Aforament Il·limitat. Moltíssimes gràcies. Fins la propera. A l'Aforament Il·limitat us hem parlat d'alguns festivals que es fan arreu de Catalunya de cinema, però no us hem parlat d'altres festivals que es fan. Per exemple, el d'Igualada, Zoom Igualada, que s'ha fet aquest cap de setmana passat i que tracta doncs de telefilms, Festival Europeu de Telefilms. Allà viatjarà també, ja m'ha enviat la carta, la Marta Castelló. Bona nit, Marta. Bona nit. Escolta'm, en què consisteix exactament aquest festival? Doncs té com 2 parts. Una part són les pel·lícules que entren a concurs, n'hi havia 9 aquest any. Després hi havia altres produccions que també es poden veure fora de concurs i a més també conferències, masterclass, un etcètera llarguíssim de coses per fer. I quins van ser els guanyadors d'aquest any? Doncs mira, aquest any, pel·lícula, ho tinc per aquí, m'ho miraré si m'ho permeteu. Sí, a veure. Pel·lícula de la categoria de millor telefilm, una pel·lícula austríaca, es diu Main Murder, d'una periodista vienesa, la Elisabeth Scharang. I després dos guanyadors de millor guió, devien considerar que hi havia molta qualitat i per tant n'han guanyat 2. Un d'ells una coproducció italiana, alemanya i suïssa, que es diu Ricordare Anna, i després un telefilm espanyol que es diu Electroshock, un telefilm que parla sobre l'època franquista, 2 dones que estan enamorades i en aquella època, quan l'homosexualitat encara es considerava com una malaltia, s'intentava curar entre cometes a través d'electroshocks, i això és el que explica aquest telefilm, que es veu que és molt dur però que és molt interessant també. Molt bé, telefilm, telemovie, pel·lícula feta per la televisió. Exacte. Què veurem aquest reportatge que ens has portat d'Igualada? Doncs nosaltres vam anar fins allà, fins a Igualada, i el que vam fer va ser veure en deien un meeting point, que és com una trobada entre diferents professionals per parlar sobre la situació del telefilm. I després ens vam moure una mica, vam tornar a Barcelona perquè el Vicente Aranda va venir a fer una masterclass molt interessant, va ser molt irònic, ens va explicar molt com és des de dins la situació del cinema espanyol i va estar realment molt bé. Molt bé, doncs veiem aquest reportatge d'Igualada. D'acord. Gràcies, Marta. Veiem el Zoom Igualada. Primera parada, Igualada. Hem vingut fins aquí perquè es celebra el Zoom, l'únic festival de TV Movies de Catalunya. I nosaltres ara anem a un meeting point, que és una cosa així com una taula rodona, on ens explicaran per què els crítics no s'interessen gaire per les TV Movies. Doncs ja hem arribat. Moltes gràcies per estar aquí. Molt bonic tot, molt bonic, però la taula no és rodona. Ara pots aplicar i dir que una pel·lícula és telefílmica ja no és tan pejoratiu, perquè moltes pel·lícules estan influenciades per sèries que estan reivindicades, que estan ben considerades, etc.
però no hi ha un espai per reflexionar sobre tot això, més enllà, repeteixo, d'un parell de revistes que ja no existeixen. El problema és que de totes aquestes grans promocions que ens fan, o petites promocions dels seus programes, difícilment hi ha un telefilm. Llavors, quina visió hem de tenir nosaltres? És que no ens arriba. Vull dir, no hi ha espai, deia el Quim. Sí, efectivament no hi ha espai, però és que tampoc hi ha ganes de que hi hagi espai. Som poca tele per tanta indústria. Nosaltres podríem fer un a la triste a l'any, podríem fer 6 telefilms pagant-los tots, o 7, com s'havia fet 5 anys enrere, o podem participar en 50-60 projectes, que és el que fem ara. En el cas de la nostra cadena, que és una cadena com molt de proximitat, les històries que més ens funcionen són històries amb contingut de tipus social, històries que potser basades en fets reals, o que molt connectades amb la vida quotidiana de la gent. Doncs aquest senyor em deia que ell, quan fa televisió, i el seu client no és tu ni jo, és la Hyundai. I ell no fa la televisió per l'audiència, ell fa la televisió per la publicitat. Hi ha alguna televisió que compra actiu i no els emet. Jo concretament tinc unes quantes, a diverses televisions, que simplement les tenen des de fa 2 anys. Amb càstings importants, i no les emeten, perquè no tenen interès, o no els agrada, o el que sigui. Una de les avantatges de venir a aquests llocs és aquesta. Ara mateix als diaris no hi ha una part de crítica de TV Movie. Si n'hi hagués, qui l'hauria de fer? El crític de cinema o el crític de televisió? Ui, doncs aquesta és molt bona. En principi jo crec que el llenguatge que s'utilitza més en les TV Movies és el del cine. O sigui, s'intenta explicar històries, i de fet hi ha moltes pel·lícules que les veus en una sala de cine i estan en TV Movies. Jo crec que s'acosta més a una pel·lícula. Podríem dir que el 25, el 30, el 40% dels telefilms que s'estrenen als Estats Units són el que diuen pilots, que són telefilms que eren la presentació d'una sèrie de televisió. Aquest pilot, aquest piloto de la sèrie de televisió que no funciona. Com no funciona, queda com un producte aïllat, amb un principi i un final, 90 minuts d'un producte aïllat d'una sèrie que no ha sortit endavant. Això, com és una sèrie, la crítica la fa el crític de televisió. Per tant, amb aquesta idea, el que seria un telefilm hauria de fer-la un crític de televisió. Un serial, un culebrón, sí que s'acosta més a un format televisiu. Una TV Movie jo crec que té un llenguatge propi més proper al cine que a la televisió. Teòricament hauria de fer el crític de cine o inventar-se un nou concepte que seria el crític de TV Movies i que es dediqués a parlar sobre TV Movies. Segona parada, Barcelona. Els organitzadors del Zoom feia temps que li anaven al darrere i finalment ho han aconseguit. Vicente Aranda estarà avui a la Casa Irizalde per oferir-nos una masterclass. Yo es que creo fundamentalmente la mejor lección de cine está en la literatura, eso no me cabe duda. Yo creo que si un director no ha leído, es imposible que dirija o que dirija bien. Una novela o una película, si no tiene segundo sentido y tercer sentido y cuarto sentido, si no tiene un desplegable detrás de lo que dice, no es buena. Es decir, es que alguien ha trabajado con pereza. Hay que saber leer más allá de lo que es MA, que si no, no se deja de ser analfabeto, se sigue siendo analfabeto y hay una proliferación de analfabetos, incluso en la crítica, que es considerable. Hay que saber leer entre líneas. Bueno, hay una anécdota de Buñuel que dice que en una ocasión dijo: bueno, mira, pon la cámara aquí y si sale bonito, ¿qué se le va a hacer? ¿No? Pues así, efectivamente, si sale bonito, pero no es eso lo importante. Lo importante es que estés contando algo y que tengas no solo la capacidad de narrar, sino la intención de narrar, porque es una cosa que se les escapa, que se va. Bé, doncs això s'acaba aquí. L'any que ve, més Zoom Igualada. De moment, però ja tenim una miqueta més clara la diferència entre televisió, cinema, telemovie, o potser no. Tant se val. Doncs amb aquest reportatge de la Marta acabem aquesta 5a edició de l'Aforament Il·limitat d'aquesta setmana. Si us heu perdut algun programa o si aquest el voleu recuperar, us recordem que teniu la pàgina web que vam estrenar la setmana passada, aforament.com. Allà teniu tots els continguts amb el link als horaris de les pel·lícules i tot plegat. I si teniu algun curtmetratge que voleu que ho posem aquí, veniu vosaltres a fer una entrevisteta, enviar-nos el mail al programa @aforament.com. Toma ja, un e-mail i veniu aquí amb el curtmetratge, us entrevistem i tot bé. Fins la setmana que ve, que ens veurem divendres o dissabte, depèn de quin dia ens veieu, o a internet. Fins llavors, bon cinema i bon cap de setmana. Perquè és com m'agrada molt aquesta